i benvinguts a Bailen 108, un dimecres més. Avui som 4, com podeu veure. Avui visita Bailen 108, una guionista còmica i granaïna que és de les persones més divertides que conec, graciosa i faltosa a parts iguals. Si fora un tío seria un fife. Y si fuera una serie de televisión sería South Park. Benvinguda Ángela Ayes con H con Y. Benvinguda! Moltes gràcies. ¿Estás de acuerdo en que si fueras un tío serías un fife? És que sóc ja un fife. Sóc ja un tio, de fet. Correcte. Sóc molt heterosexual, sí. Per desgràcia meva. Eres l'home més hetero que conec. Sí, sóc el meu col·lega gay. Quantes samarretes fifes tens? Tinc una del Barça. Només una? Una i és de la Rosseria. O sigui que una mica... no és tan fife. Motomami. No ets al Barça. No soc... És que no m'agrada el futbol, o sigui, ho he de dir, no m'agrada el futbol, però... No soc del Barça, no sé. Alguna de suadora del Granada. Tinc també una... tens. Sí, tinc una sudadera del Granada, molt guapa. Fan la sudadera molt guai, jugar al futbol no ho fan tan bé. La sudadera està guapa, com la camiseta del Barça, està guai. Clar, és el que ens interessa, que sigui coquet. Coquete. Fife coquet. Saps el Fife vellerí? coquet, És que a sobre porta la motomami per davant i per darrere el vellerí. Claro. És que és... Això ja la t'anava a vaig dir que veure. fife coquet és bellerín. És coqueta. No va ser que es van esgotar o no sé, que a mi em sona. Ah, sí, són com aquestes que van sortir per 200 pavos. Sí, Òbviament sí. falsa la meva. No, És que soc molt fan de Rosalía i ho vaig Del vellerí, però- que som molt fan del vellerí. També, però no tant, Rosalía va por delante. Bueno, benvinguda al programa. Normalment comencem amb una anècdota. No sé si tens pensada la teva per explicar. Tinc pensada una que o sigui, va passar com fa, no sé, o sigui, fa un mes o així. O sigui, la porta del meu portal no tanca, hi ha una lluita perduda, perquè, o sigui, no tanca, llavors hi ha com molt de problemes perquè la porta no tanca, tal. I llavors, un dia van com fer una festa i tal a casa meva, el va anar tothom, i el dia següent la meva companya de pis va baixar i em va enviar una foto a les 8 del matí i em va dir: Ángela, hay una mierda en la escalera. Què? I va dir: Ángela, han cagat a la escalera. Ai, cagata. Han cagat, però una mierda. Llavors jo tenia un àudio d'un minut de la meva companya de pis, que és arquitecta, que 6 anys de carrera, un màster, tal, i em va dir: però jo crec que és d'agost, però perquè no sé, hi havia paper, i és com un gos no, no, limpia el paper. Ai. Pensava que anava a analitzar la teva companya la con van la analitzar. estructura. Sí, era supergran, era supernegra, i era com... Però tenia una forma de persona que flipa. Té uns acabats gòtics. Totalment. Com que forma de persona? Era una escultura. Hòstia, perquè una persona i un gos cagant diferent. Sí. No era Sí, de gos. Hi havia paper. Sí. Hi havia paper a sobre. Clar, el paper, Encara no han après a netejar-se el cul. I llavors això va ser com a les 8 del matí i jo va ser en plan, Helena em va enfonsar el dissabte i va ser com, bueno, ja faran alguna cosa. I llavors jo estava com al llit i vaig escoltar com una veïna baixant l'escala i pegar un crit increïble, perquè clar, era com que t'ho trobaves, perquè la persona no va cagar com just a la porta, sinó que va cagar com, va pujar una mica. I la gent posava uns crits i llavors jo vaig començar a sortir, a entrar del pis, així saltant la merda, perquè jo no anava a treure això. Home, clar. Home, Qui clar, ho va treure? Algú va treure? La persona que ho vaig treure té un joc al cel ara mateix, perquè no sé qui va ser, però van Però treure... potser va ser el mateix que va cagar. Ni de conya, jo crec. No. És que no. Però pot ser que fora algú de la festa? No, ja ho vaig pensar, un moment. Vaig dir Hagués anat a WhatsApp, casa seva, la fills de puta. No, no va ser ningú, però ho va netejar com a les 8 de la nit, o sigui que va estar com 12 hores la gent passant així Hòstia, per la merda, jo puto entre asco. ella. I ja està. I no sé, és que em va fer molta gràcia això. I mai ho explico perquè estic encara traumatitzada. No Encara no assimiles que ha passat. No, no em fa gràcia, en veritat. Sabeu això que diuen que si mentre un gos està cagant li fas així en la cara, deixa de cagar? Què? Sí, home. Però així a la cara com? Així.
és agafar-te un dit amb I que et l'altra mà. vegi fent això. I t'ha de veure... No és que li agafis la cara, Clar, no és ficar-li el dit al cul. O sea, si que le fica el tip al cul para la cara. I te manxes. Ho has provat? Jo ho vaig provar amb el meu gos. I va funcionar. Funciona. Sí, Se li talla la cagada. Proveu-lo. Però per què? Jo el que no he provat és amb persones. Potser amb persones passa també. Están bostezando y fican un tip. Pues sí, Si proves això en és... persones tens un problema. Però que raro, no, lo dels gossos? En plan, que els deu passar pel cap quan et veuen fer això? No ho sé. S'espanten. Es como lo del cogombra. Com que cortocircuiten. Bueno, gran anècdota, T'he de dir, no m'esperava això. Sempre la caca triomfa aquest país. O sigui, Molt català per part teva. Hòstia, és que jo ara estic dubtant entre la que volia explicar, que era... em va passar a Granada, ja que tu ets de Oh, Granada. sisplau. Però és La de que Granada. lo de la caca a mi em va passar en l'antic pis. Teníem una veïna, o sigui, la que ens llogava el pis i tal, estava loca. Una senyora grande loca, votant el PP, hija de puta. Però és que a part, la del seu costat estava més boja encara perquè tenia demència o alguna cosa, bueno, tenia com problemes. I es portaven fatal, eren les vecines de València. Es va guardar les caques durant una setmana i les va esparcir per tot. Ai, que El asco. rellano. Què? Sí, Quina sí. angoixa. Llavors també, 8 del matí, baixar la meva companya del pis, ens envia fotos, vídeos i va ser escarós. I no ho va recollir ningú fins la tarda. Però no eren de gos, era ella que se les havia guardat i les havia deixat allà posta perquè s'havia peleado con... No voy a decir el nombre. No. no, Protecció de dades. Tio. Però aquesta no era l'anècdota, Mai és m'he que ho trobat. havia d'explicar. Tinc fotos, les podrem posar després. No. Jo tinc fotos. No. No cal. Que era enorme. Es que, tía, eran... Es lo grande que era la caca esta. Sí. Y no la de Granada. Lo de Granada era que, bueno, vaig anar de despedida de soltera al fin de passat. Ah! Vale. No, m'ho vaig passar molt bé. Espera, perdó, quina opinió tenim de la gent que va despedida de En contra soltera? sempre. En contra. Com a Alacantí, com a Granadina. Claro, en claro. contra de la No, despedida de estaba soltera. yo allá y estaba en contra, en plan, m'estava fent vergonya ajena, pero bueno, las amigas es lo que hay. Vale, pues anàvem sempre a un lloc que és el Sarao, Vale. que posen música en directe i tal. Llavors ja ens coneixien, ja teníamos toda la confianza i jo estava refredada i llevava mi rinospray perquè és que tenia el nas super taponat. I jo què sé, jo anava borratxa, llavors vaig sortir, me'l vaig posar i el porter se'm va quedar mirant i jo vaig tornar a entrar i em diu, no entras. I digo, como que no entro? Yo sigo entrando toda la noche, ¿cómo no voy a entrar? Y dice, porque te has drogado. Y le vaig haver de treure el rinospray y decirle, señor portero, es que estoy muy malita de la nariz, estoy pochita. I res, ell va passar vergonya i em va deixar entrar. Va passar vergonya. Bueno, és que el Respivien ara mateix és una droga. Jo al Cruïlla em vaig haver de prendre un ibuprofè davant del puerta del Cruïlla perquè pensava que era M. En serio? De repente sobredosi d'ibuprofeno, que difícil és dir això. Anava corrent perquè actuava del Cruïlla. Anava corrent, vaig passar els tornos corrent i clar, ja havia anat el dia anterior i hi havia un dels puertes que era un fill de puta i em va tocar aquest. Jo en plan, de loco, avui no arribo, no sé què, i portava una tableta d'ibuprofè i em va dir això què pastilla és? I jo està, ibuprofè, no? I tómate una ahora mismo. Tómate uno y comparte. No, y yo ahí, no te he dicho que ibuprofè. Ah, pues sí que es ibuprofeno, sí, compi, ibuprofeno aquí. Ya estábamos todos los cómicos, bueno. Però, tia, una cosa... Era así, ¿eh? Sí, horrible. Però igualment a l'M no et puja el moment, no tinc ni puta idea, però... Clar, és com... Vull dir, prenc-te ara mateix, i és com... Me la prenc i ara la dibulatge. És que, com ho funciona? De cop posa M els teus ulls. M. Sí, me'n recordaré tota la meva vida d'aquesta persona, tio. Hòstia, que bo, tio. Sí, sí. A veure, jo no tenia una anècdota molt interessant, així que he decidit explicar una de les activitats que he fet pel meu cumple. No tenia anècdota, així que he fet un dibuix. I tinc un collet de macarrones. Ho estava en un cendrer de plastelina. De cielo. Bueno, vaig fer 33 anys l'altre dia i per celebrar-ho vaig decidir fer una festa amb diverses activitats i una que a mi em va agradar molt i que he de dir que vaig copiar del Bingo Bollo. Vaig decidir fer les campanades a casa meva. Vale, que guai. I va ser molt guai, vam posar les campanades de la Latxus. Vale. Per sort tots els meus amics estaven seguint-me el rotllo i de cop vaig treure com 10 cotillons o així i Va ser boníssim, i tia. la penya d'unes tretes cotillones, pues jo con mis ovarios vaig anar al bazar i li vaig dir a la senyora, teniu cotillones? Era com
8 d'abril o així. Pero claro, son chinos, potser estaban celebrando el año nuevo chino, ¿no? No sé. Ja està la Bueno, és racista. que portàvem, clar, 12 minuts i encara no havia hagut registrada. Tú eres la pipa y yo la ratista, hostia. A mi perquè l'Ale no em deixa, m'ha dit, Blanca, ya te oigo. Sí me tiene. Pues res, això és informació de domini públic, que sapigueu que si necessiteu cotillons durant l'any, Vaja. en tenen. En No tenen. m'interessa això. Han de tindre de tot. Vull dir, Porque clar, te lo diga, cotillons és impossible que Però hauria d'estar de compren baixa. per Nadal, és impossible que compren per Nadal justament la quantitat que gasten en el moment. A veure, és veritat Sí, que jo volia però- més panderetes i només tenien Vale. 2. Clar, però perquè panderetes, quina és l'època de l'any que compres panderetes? Nadal. Nadal? Pero mira, Sí. poneme Sí. riquísimo. Agafa un pollo d'aquells que Canta es villancicos, I habitualment en agosto. Podem ensenyar un pollo a càmera? Clar. És que m'encanta! Es que sé que para eso no voy, pero más pasa. És que mira la cara del pollo, s'ha pres un dels teus ibuprofenos. Així anava, tio. Ja està. I molt bona pandereta, que de ti veia. Sí, Molt bona pandereta. la Rosa no l'havia vist. A mi que m'agrada molt, Mira, no, todavía no. Jo volia Todavía més no, d'aquestes. todavía no. De fet, li vaig demanar més d'aquestes perquè el soroll era guai i M'agrada. només tenia una. I Molt bueno, no ric, passa res. I quan vaig anar a pagar, el xino em va dir El xino. una buena fiesta, ¿eh? Una fiesta de la fiesta, leche. sí, sí. La que te va a dar esta. Fixa't com tu has intentat començar dient bazar i has acabat dient el xino em va dir. No, no ho volia dir, però després és la Sí, perquè jo estava racista. sent molt políticament correcta. Ha sortit like i És la racista racista. i m'he desatado. El chinito me vi. Esta pandeleta. I a mi... I la veu que li he posat al xino no tenia res a veure amb el xino, t'he de dir. Tot està malament aquí. Ay, qué policía del racismo. Bueno, Ale, es tu turno, por favor, sácanos de esta racistada. Perfecte. Papá Vale. negro. Jo m'he adonat que és completament impossible anar a omplir una botella d'aigua i no beure. O sea, Oh, beure aigua d'una botella que estàs reomplint és Ai, molt bo. un fet intrínsec a l'acte de reomplir una botella. Ai, és verdad. Total. Saps? O sea, és com un mecanisme... Sí? I a sobre Sí, com sí, fer-ho sí. així Sí, de- sí. O sea, tia. és com un mecanisme instintiu d'un sorbito, un sorbito només. Per veure com està. Ah, Ja. sí, Sí, sí. i ja està. 100%. És algo... I te'n o sea, vas sense reomplir-la. Ja, sí, sí, clar, bueno, perquè si no entraries en un bucle infernal. Vull dir, Sí, però després et despertes a mitjanit i dius merda, l'hauria d'haver tornat a omplir, ara tinc ganes de tornar a reomplir. ja, bueno, però li pegues un glopet. Sí, com que Ja. sobra i fas així. Claro. Ja està. Com fas? Com fas? Pues això és de lo que m'ha donat esta setmana. Molt bé. Bona anècdota. Gràcies. Observador. Bueno, sobretot, vinga, farà un Moltes bloc de gràcies. tantes d'això. Probablement. Probablement fas algun... Luis Piedrahita. Eh? Luis Piedrahita, las cosas pequeñas. El que han vingut aquí, subnormal. Ha portat a una persona que et coneix massa. M'encanta. Vine quan vulguis. Trencar el programa. Vols ser col·laboradora de Bailens en 8? Sí, tia, ho instaurem ja. Sisplau. Està dando mucha vida en 15 La veritat que minutos. sí. Bueno, Bueno. anem per la fimarada. Pues avui, 30 d'abril, la Rigoberta Bandini fa anys. Buah. Oh. I el 1938, un 30 d'abril, Bugs Bunny apareix per primera vegada en públic. Em feia gràcia posar-la. No ens desviem, lo de Rigoberta és lo important. Sí, però el conillet també. El conillet. Bueno, està bé. L'important és la Rigoberta. L'important és la Rigo, que farà Rigoberta, segurament un cumple vine. igual que el teu. Crec que te la teva Jo edat. crec que es copiarà. Sí, perquè 33, fa 33, no? Per això Jesucristo Jesucristo. Superstar. Claro, és que no ens han vist mai a la mateixa habitació. Som la mateixa persona. Cançó prefe de la Rigoberta d'aquest àlbum? Ai, del nou? Sí, en teniu? Vàries. La primera del disc m'agrada molt, que crec que està una mica infravalorada. Frutos No sé, rojos. no sé el nom, però la lletra m'agrada molt. Sí, és molt guai. La d'Amore m'agrada molt i la de Simpàtica però problemàtica. A mi aquesta hi busco un centro de gravedad permanente. És que tot és discazo. I és llarguíssim. Estic traient aquest tema perquè l'Àlex no pugui opinar perquè critica la Rigoberta Bandini no li agrada i com que sé que a ella sí, pues te Tu jodes si no t'agrada la- participes. Jo en cap moment, no en li cap agrada. moment he dit que no m'agrada Tinc una la teoria. Rigoberta. Dona, no Tinc una t'agrada. teoria. Sabeu lo de l'imperi romà per als homes? Sí. Jo crec que lo nostre és la Rigoberta Bandini. I Amaya. Sí. Crec que mai més per la gent, sí, per la dona, crec que sí.
És com no sé què estic pensant i de cop estic pensant en Rigoberta. A mi Rigo, Amaya, Àlex Allà... A mi em passa que a voltes estic així quiet i de repente estic... Pam, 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 ¿Veus? Me la sé, es un normal. Sí, perquè te va enganxar. Perquè hemos estat muy pesaditas. Bueno, por lo que sea. Felicitats, Rigoberta, vine quan vulguis. És la millor. T'imagines que l'arribem a portar algun dia? Ojalà. Jo tinc una carta per ella. Jo crec que sé més o menys on viu. O sigui, Això és Buah, no ens ho diguis perquè ens tornarem loquíssimes i anirem. no, perquè tinc una col·lega que treballa per la zona alta de Barcelona i es troba sempre a l'Esteban portant el Nico a l'escola. Jo I algun cop s'ha realment trobat a la Rigo. tinc accés als padrons de la gent. Ho podria buscar. Por favor, això comença a ser... L'Àngela es troba una amiga i la Irene jo sé el DNI de la Rigoberta. Quan veureu? No, mai ho faria, mai ho faria. Comença a estar incòmode en aquesta conversa. Vale. Vale, doncs passem a l'entrevista. Sí. Vale, Àngela, fas stand-up, ets guionista, treballes com a cap de redacció de la PMA. D'on ve eixa passió per la comèdia? És passió el que tens per la comèdia? És passió, És obsessió. És obsessió. No, es obsesión. Que lo quita. Qué pasión, ay, qué vergüenza. Ay, no ho sé, qué vergüenza. O sigui, no ho sé, m'agrada molt, o sigui, jo sóc molt gafapasta de la comèdia. Crec que cada vegada quan més treballo d'això, menys gafapasta soc, o sigui, quan era superpetita era una rata de biblioteca, però ve de que als meus pares li agrada molt la comèdia i jo amb 11 anys veia a casa meva el Buenafuente, el South Park, els monòlegs del Comedy Central, em sé de memòria el David Navarro, el Dani Rovira, m'ho sé tot de memòria i crec que per això, o sigui, perquè els meus pares són super frics de la comèdia, els agrada tot molt i o sigui, jo mai vaig imaginar que seria una sortida professional, però ara ho és una puta locura. Però sí. I per què ara cada volta menys gafapasta de la comèdia? No ho sé, o sigui, perquè com que de petita tenia molt de temps, era com una cosa super desconeguda, m'agradava molt i veia moltíssima comèdia i ara he de dir que no veig tanta, o sigui, no miro tanta comèdia, no com m'agradaria, però com que o sigui, mai miro especial de stand-up perquè em dona molta mandra. Ara no ho mires, ho fas tu. No, o sigui, m'agrada moltíssim veure comèdia en directe. És la cosa que més m'agrada del món, veure stand-up en directe. Però, no sé, o sigui, com cada petita sí que consumia com molt de contingut de stand-up, sèries, no sé què, no sé quanto, i cada cop menys, ara que les poques oportunitats que tinc de veure ho faig en directe, sempre. I perquè no sé, perquè jo que soc zero veure còmics anglesos que parlen anglès amb subtítols, ho miro. Gracias. Moltes gràcies. Me cae bien esta muchacha, tío. Oye, jo miro comèdia en anglès. Ja, no la puc comentar. Admiro a la gent que fa això i tinc col·legues que em fan la xapa amb la... Oita, tia, és que has de veure això. Però és una cosa que em costa molt veure una persona una hora parlant sola i a sobre en anglès i a sobre amb temes que a mi no m'arriben. Que te la pelan. Que me la pela! Que me la pela Dave Chappelle! Com... Bueno, clar, jo també me la pela Dave Chappelle, t'he de dir. Sí, no, molt. I ell també se la pela. No, Louis C.K., que no tenen ni puta idea. Divertida, no? Uah, he de dir que estic fins al cony de la gent que em defensa Louis C.K. T'ho juro, no doncs puedo tinc moltes más. persones molt properes que t'ho defensarien. Ja, no, jo també, i és que com no, tio, bueno, no sé, da igual. Que el que t'anava a dir, hi ha còmics en anglès que segurament tracten temes que sí que et poden tocar més o que et pots connectar més. Sí, no, i tant, i sobretot dones, que segur que hi ha temes que em toquen més de prop. Però jo crec que la realitat és que em fa molta mandra veure una persona una hora parlant sola, dreta, o sigui, és com que em costa molt. Però tinc les meves coses també americanes que m'agraden de stand-up, però molt poques. Ara que parlem de l'anglès i les llengües, tu vas estudiar llengües modernes? Com has acabat de guionista? O sigui, en quin moment... En quin moment vaig estudiar? En quin moment vas decidir reventar-te la vida? Vols anar a l'atur? Tenim una carrera per fer això.
Perquè, clar, jo visquia a un poble de 200 habitants, o sigui, jo vinc d'un lugar, o sigui, jo soc d'un poble de 200 habitants i llavors jo vaig anar a Granada a la uni i o sigui, se'm donaven molt bé els idiomes i va ser com... O sigui, perquè fer audiovisuals a Granada no té cap sentit. Si vols estar 4 anys fumant porros, endavant. Llavors em donava molt bé els idiomes i m'agradava molt i llavors, com que soc molt rara, jo no volia estudiar filologia anglesa perquè això ho feia tothom. Molt bé. Jo no faig el que fa tothom. I vaig estudiar llengües modernes, vaig estudiar italià i alemany. Bones llengües, Sí, bueno, no tinc ni puta idea. No. T'agrada el gelat de festuc? El què? T'agrada el gelat de festuc? No, ho diu! Ha estudiado Gràcies. mal lenguas modernas. No, és que ja està bé. Una guarrada el fastuc. Serà que té criteri propi, no com altra gent? El pitatxo. No, El pastatxo. el pitatxo. I jo què sé, o sigui, vaig estudiar idioma i va ser com, ok, i ara? I una col·lega es va vindre a Barcelona i jo vaig... O sigui, jo tenia com una mica de... O sigui, jo coneixia gent per Twitter que havia fet com màster de guió, que havia estudiat guió i que era còmic ja aquí a Barcelona. I ara, de fet, treballo amb la persona que va fer que jo fes el postgrau de guió. Que això és super heavy, ara com que ens seiem al costat i és com, uau, tio, fa 4 anys jo vaig vindre per tu. I llavors em vaig vindre a Barcelona i vaig fer el postgrau amb l'Alec Garram, la millor decisió de la nostra vida. La veritat que sí, Li van pagar 4.000 euros i absoluta. Però gràcies a aquest postgrau vaig començar a treballar, que això... Sí, sí. Te vas pagar per treballar, bàsicament. Bueno, és que Com a la majoria de màsters, jo, tots altres minoria àmbits. absoluta, respecte sempre i sempre vull treballar amb ells, però van pagar per treballar. Els Sí, màster sí. aquests són... Bueno, És que dins de l'audiovisual jo crec que és bastant recurrent. O sea, sí, van pagar per les pràctiques i per... No, per això. Jo crec que això, però després crec que tampoc tot el món, i la prova està en que no tot el món que ha fet el postgrau se queda treballant, vull dir, que tampoc te quiten mérito, que si estàs treballant, saps, és perquè algo haràs bien. Sí, que hi ha molt poca gent de fet del postgrau que estigui treballant ara mateix a tele. Ara va arribar l'andalusa i li va quitar la feina. Tornaries a Granada? Ara mateix crec que no. O sigui, perquè m'agrada massa com la meva feina i la vida que tinc aquí a Barcelona, com per tornar-me allà, que la qualitat de vida i tal és més guai i més bona, però hauria de treballar d'una cosa totalment diferent. Em cardaria un tiro, però... Llavors, no. I com és l'APM des de dins? Com s'estructura el dia a dia d'un visionador? Uau! L'APM és molt guai, és dels llocs més guais on he treballat. O sigui, nosaltres som com 5 persones, o sigui, l'equip és molt petit a l'APM en realitat, i són com 5 persones que estem 8 hores, jo ja no, per sort, però hi ha 4 persones que estan 8 hores veient la tele. O sigui, com que cadascuna d'elles té com un pack de canals, i com que jo selecciono els programes que els veien i tal, i en 8 hores, a velocitat per 2, miren tot el que passa a la televisió. I crec que una cosa molt guai que ha canviat l'APM als 20 anys és que ara només traiem la caiguda, ni la liada ni la baralla, sinó que traiem homofòbia, traiem masclisme, traiem xenofòbia, i això és molt guai, però hi ha 4 ànimes, 2 còmics entre ells, que estan veient la tele, tio. Ja. Pobretos meus. Bueno, a mi m'encanta l'APM. Ai. O sigui, és que he crescut amb l'APM, era com els diumenges sempre a la tele. Jo el mirava a casa, o sigui, quan era petita jo mirava l'APM i... perquè com que té molta cosa en castellà també, i jo el mirava de petita, tio. És que és cultura popular. Sí, l'APM és a nivell, al meu poble igual, en plan APM ho veien, encara que fos en català, era com su momento de no catalanofobos. És que jo encara faig servir frases de l'APM. Sí. Vull Sí, dir, sí, no tot sé, el món. i la gent les entén també, d'on venen, saps? Això és el meu objectiu, parlar, o sigui, perquè els meus companys parlen només amb frases de l'APM. I el meu objectiu és arribar a això, o sigui, estan tota l'estona parlant amb frases de l'APM, jo vull ser aquesta persona. I no és molt dur per això, passar-se 8 hores, Sí. clar, Sí. veient la tele. És molt dur, i sí, la gent, o sigui,
canviem de canals cada 2 mesos, però encara així és molt dur perquè estàs 8 hores veient tot i encara que no veiem com massa informatius ni massa cosa xunga, t'afecta molt, perquè és com un suïcidi, un assassinat, un no sé què, i saps molt de tot, o sigui, és això, o sigui, no m'agrada gens el futbol, però sé perfectament com va el futbol perquè ho necessito per la meva feina. I d'informatius, assassinats, política, geopolítica, sabem de tot perquè estàs tota l'estona veient la tele. Sí, sí que queremos. I de tot això, què és el que més t'agrada i per què el chiringuito? ¡El chiringuito! Ole, mi otro favorito. ¿Cuánto rato tenéis? Dios, la cosa és que estic completament boja, perquè a mi m'agrada molt el chiringuito perquè ho veia... A mi també, jo volia anar de públic. I al final no em van donar el dia de festa si no hagués anat. A vegades veient com el públic que ara torna a anar al públic al chiringuito i és com, és que l'amor de la meva vida aniria de públic al chiringuito, 100%. Clar, o sigui, jo ara no visiono tant al ser coordinadora, però sí que m'agafo al chiringuito en momentos especiales de la temporada. Guilty pleasure. Sí, en plan Suilia. Yo me quedo el chiringuito, chavales, vosotros veis la otra mierda. Es que en la Champions, chico, m'he de veure jo el chiringuito. Uai, és que guai. Sí, perquè estic com una maraca i m'agrada moltíssim veure el chiringuito al por dos, que una cosa... El chiringuito en por dos, eh? Sí, m'ho poso a l'1,70 perquè no arribo al por dos, no prenc tanta farlopa com per veure això al por dos. Quin és el teu meme preferit del chiringuito? No sé, és que abans, que estàvem parlant abans de gravar, de lo dels memes, tenim també com una carpeta a l'APM de cairons graciosos del chiringuito. Que són, claro, sí, són unes coses. És oro. Això és oro. El meme del chiringuito, home, diria el que em fa plorar de riure sempre, que és la madre d'Mbappé. Això, bueno, ho expliquem per a qui no sàpiga de què va el meme, que és que... Jo crec que no sé de què va. En el chiringuito, quan estaven en el Madrid pendents de fitxar o no fitxar a Mbappé, Paco Bullo va començar a defensar a capa i espada que la mare d'Mbappé era una bona negociadora perquè era argentina. Com a bona argentina és una gran negociadora. Com buena argentina. I lo que és argelina. Hòstia puta! El pavo hauria llegit ARG. De todas formas, la madre de Mbappé negocia bien como buena argentina que es. Yaiza se llama. Faisa Lamari. Ah, Faisa. ¿Cómo? Faisa Lamari. No sé dónde es, sinceramente. ¿La Mari? No sabía nada, dice. ¿La Mari? Faisa Lamari. Estoy leyendo la biografía y aquí la ponen como origen argelino. Clar, però és que Paco Bullo té un llore. No, claríssimament no sabia aquest meme, gràcies. Però serà molt curta. Sí, sí. Hòstia, que fort. Diria la madre d'Mbappé, tio. I després, jo què sé, highlights de Cristóbal Soria sempre. Sí. Nana Coco. Nana Coco jo ja és una expressió que utilitzo amb els meus col·legues. A Nana Coco. Halloween? Com era? Halloween? Què és jabulín? Què és jabulín? Les tinc totes. Sí. Ai, que m'encanta! Totes. Tu, si en algun moment vols soltar ara... La entrevista seguirà. M'acuerdo, Si vols soltar alguna de repent perquè sí, la pots soltar. Sí, fot-li. Tia, i com és el moment de fer el muntatge d'una peça per a l'APM? És a dir, tu de repent dius, vale, vull parlar d'un tema i has de fer memòria de totes les frases que teniu guardades, vas a una carpeta i busques la frase? Exacte. O n'hi ha alguna manera de... O sigui, els visionadors no munten, o sigui, perquè els visionadors no munten, els visionadors només traiem tiles. I llavors, els guionistes sí que munten, o sigui, que realment són guionistes però no escriuen, o sigui, el que fan és muntar amb el Premiere. O sigui, llavors, jo ara que monto seccions per a l'APM, el que fem és una reunió de guió, en plan, vull parlar de els Rodalies. Llavors, normalment el que més fa és que agafen com un referent, una pel·lícula o el que sigui, i la encartutxem. Que encartutxar-la és com que els vídeos petits de... O sigui, els vídeos mítics de l'APM, allí li diuen cartutxo. En plan, s'ha matat Paco, una fiesta de la leche, això són cartutxos. Llavors, jo que monto els millors del programa, és com agafo el millor i el que vaig encartutxant. Llavors tenc com el vídeo. I clar, això és lo guai, perquè hi ha gent que porta 18 anys a l'equip i gent que portem 6 mesos. Llavors es crea com una sinergia molt guai, perquè jo normalment monto en plan
tenim com un arxiu enorme, o sigui, jo el que poso a l'arxiu és feliç, plora, riu o personatge, i en canvi la meva jefa és com, no, aquí va un pero usted quién es de manual, no? Flipant parlar amb aquesta gent, Sí, es como, no, eso es un puñalada entre coleguillas. Això és increïble, ho admiro moltíssim, tio, és molt guai. Però llavors la figura dels són editors de vídeo o guionistes, o és un híbrid? A nivell legal són guionistes, perquè ells són guionistes, però la seva feina és 100% amb un premier. O sigui, ells és veritat que escriuen doncs, un off, o sigui, perquè tenim com també dobladors a la PM. Llavors, ells escriuen un off, si per exemple estan fent un tràiler d'una pel·li, escriuen un off que sí que ho escriuen ells, però el muntatge del vídeo ho fan ells. O sigui, realment, això després baixa a muntatge i a postproducció, però el xulo ho fan ells. O sigui, no escriuen els guionistes de la PM, sinó que fan el muntatge. Vale. Pues tío, es que estoy flipando. Es que yo cuando estoy triste em poso TikToks del Chiringuito. Em poso el Chiringuito 2 contes. El millor conte del món, que no soc jo, tio. Que no soc jo, però podria. Un pan un dia em va dir, ets autoscontes Chiringuito, i jo. Ojalà. És el millor piropo que t'han tirat mai. Sí, m'ho va dir jo, quan tu creus que... I també vas estar a l'Està Passant, ahir quina era la teva feina? La meva feina a l'Està Passant era molt guai, l'Està Passant era un lloc molt xulo. A l'Està Passant estava com de redactora, però ens deixaven escriure. En plan, deja a los niños que escriban. A l'Està Passant era molt diferent. O sigui, a l'Està Passant era com un 100% redactora, però visionaven també per al matí, però pitjor perquè visionaven notícies, o sigui, visionaven tenes tota l'estona, i com que fèiem informe, o sigui, pràcticament els redactors de l'Està Passant són periodistes normalment, perquè és com una feina molt tal, i llavors era com, has de fer un informe de la nova llei d'habitatge. Llavors tu et veies el TN, tu et llegies la llei i feia l'informe. I estava guai. Això estava bé. I després, com per la tarda, doncs sí que fèiem una mica més de divertimento. O sigui, muntaven alguna secció o si algun guionista necessitava ajuda, li donava alguna ajuda. O sigui, jo vaig coincidir amb el Magí molt de temps i llavors em deixava fer-li alguna secció, era com la pobre nit. Doncs li ajudava al Magí a fer alguna cosa, a l'Òscar Andreu també, era divertit. És un joc molt divertit, està passant. I a l'estàndard també portes ja 3 o 4 anys i estàs en segon any consecutiu al cartell del Cruïlla. I a més esteu ara girant amb el show Sota caballo i reina amb l'Alberto Lacruz i Jennifer Bande. Quin és el sostre? Quin és el sostre? On arriben els teus somnis? No ho sé, siguem molt de Happy Flower, el que diré ara, i de Mr. Wonderful, però per a mi el sostre jo ja vaig arribar. O sigui, per a mi, treballar a la televisió em sembla una puta bogeria i actuar al Cruïlla també. O sigui, perquè jo... Sí, sempre m'ha flipat la comèdia catalana, el Tomà, l'Ignasi i tal, i llavors actuar on actuava el Tomà, per a mi és super. O sigui, jo ja tot el que vingui em semblarà encara millor, perquè és com, ei! No, el Cruïlla és molt guai. I el show com va? Va bé, o sigui, farem la segona data al maig, a València. Esa dia! Ole! A on la feu? Hòstia, te pilla ara. Donde diga Alberto. Bé, o sigui, simplement és això, o sigui, som molt amics els tres, van anar a Madrid al febrer, van anar molt guai, i com que l'Alberto de València, llavors ens posa a casa, ens posa bar per actuar, doncs ja està, ja farem una altra a Barcelona i així tenim com les 3 ciutats cobertes. Clar, just anava a dir, avisa'ns a Barcelona i venim. Sí, ho estem pensant, o sigui, necessitem el local, el tenim més o menys, però... Que guai! Bueno, doncs fins aquí el que és l'entrevista així com sèria i anem a passar els jocs, no? La veritat que ha sigut sèria, eh? Sí, parlant de punyalars, APM...
Vale, el joc que et farem ara, vale, són frases i tu has de dir si són de la Bíblia o són del Chiringuito. La meva Bíblia. Que això està inspirat perquè vam veure que vas fer una enquesta de si era de la Taylor, no? O era del Minecraft. Sí, molt graciosa. Molt bo aquest article que vaig escriure. Que hemos hecho el estalqueo. Hòstia, la humilde, eh? Ja, No, ja digo. Molt graciós. Molt bona idea, A mi m'ha encantat, Molta gràcia. I vaig El meu fallar, stand-up una mierda, però això... Taylor Swift o Minecraft. Molt vaig bé. fallar moltes, tía. Te estuve stalkeando y dije, qué buena. Moltes gràcies. Vale, la primera. La madre de... ¿La Biblia o el Chiringuito? Vale. Dios es madridista. Juanma Rodríguez, ese es el capítulo. Wow. Juanma Rodríguez. Porque para Dios no hay nada imposible. Diría la Biblia. Sí. Ah, vale. Diría, pero que... El pecado lo dignifica la misericordia. La Biblia. No. ¿Quién? El argentino del Chiringuito, el... ¿cómo Jorge se de llama? Alessandro. Sí. Jorge de Alessandro. Jorge ¿Cómo de que la Argentina? Don Jorge de Alessandro. Perdón. Si tú metes una chaqueta en el congelador, ¿qué tienes? Una chaqueta en el congelador. Es el meu programa favorito. Tengo mono, tío, ahora de ver el Chiringuito. Jo l'he vist aquest matí. Ara et posem un rato el Chiringuito, tio. Avui estan entretingut. Vale, pues passem al segon joc que te volíem fer. Jo no sé si tu te'n recordes que tu i jo tenim un podcast. Te'n recordes que teníem un Su podcast? gloria. Estava molt guai, també. Estava bastant xulo, no reírse, amb la Cristina Grande. Grande. I fèiem una secció que era el test de la catalanitat Oh! a l'Àngela, que era, bueno, cada setmana li anàvem fent un test, a veure com de catalana s'anava fent, puntuant-la fins a 1714. Guau. Vale. Aleshores, m'ha fet gràcia com reprendre el joc. Vaig amb la primera pregunta. Ordena Espérate. A veure si sap parlar. No. Ordena cronològicament l'evolució dels noms de Junts. Que buena és aquesta. Molt bona. A. CDC, PDeCAT, CiU, Junts. B. CDC, CiU, espérate. PDeCAT... No, esto va rápido. Comença. Para pensar. ACDC. ACDC, Aquesta és la que té PDeCAT, pluralla. CiU, Junts. BCDC, CiU, PDeCAT, Junts. CCDC, Junts, LQDE, PS, CiU. Hi ha 3 opcions només. Sí, només 3 opcions. Dime la primera. ACDC, PDeCAT, CiU, Junts. ACDC, Guns N' Roses. BCDC, CiU, PDeCAT, Junts. CCDC, Junts, LQDE, PS, CiU. La primera, un altre cop que no t'he escoltat. ACDC, PDeCAT, CiU, No, Junts. no és aquesta. BCDC, La CiU, segona. PDeCAT, Junts. La B. La B. És correcte. BCDC, CiU, PDeCAT, Junts. Bastant catalana. Minibarratina això. per tu. Bastant català. L'altre, he colat un xiste dins del xiste, Ahà. que és LQDPS, que són les sigles de lo que diga el perro Sánchez. La meva lògica, sempre. Muy buen chiste. Gràcies. Oh, que difícil. Vinga, Se valora. anem a per la segona. Què és més català, concretament més de Barcelona? Tindre una samarreta de charango de pijama? Saber-se els segadors? Parlar en castellà encara que sàpigues català? O ser absolutament racista amb tot el que no és de Barcelona? La D. Correcte. Sí, sí. El estudio de tu coño, básicamente. No, és de catalanitat. Si vols ser una Bueno. persona de Barcelona, Total. has de saber Parlar això. català també, saber en castellà és també molt de Barcelona. O sea, Al revés. parlar en castellà de Barcelona, sí. Vale, i aquí una última, ja amb això acabem, Vinga. que també m'ha fet bastant gràcia. Imagina que ets una política d'Esquerra Republicana o de Junts i tens el teu minut d'or per aconseguir vots. Quines 3 coses prometries? Oh, que divertit. 3 coses. Joder. Más memes del Chiringuito. Más memes del Chiringuito. Clar, no aniré per la part seriosa perquè me la pela. Vale, espera, és que esta em fa especial gràcia perquè esta ja te la vaig preguntar en l'últim programa, sí, o què? en l'últim test de catalanitat, vale, que bonito. i vull saber si diries el mateix o si saps què vas dir. A veure com de catalana t'has tornat. Oh, no. Crec que vaig anar per la conya, però ja no me'n recordo de què era. Doncs, què faria? Buah! No se me ocurre ninguna cosa graciosa.
crec que faria 3 coses. Una cosa que li fot molts als catalans, obligaria a que tots els entrepans anessin sense tomàquet. Ai, home! A joder los catalanes. Què més cosa? Posaria No sé, és que no sé. A veure, quines van ser les teves respostes? Què? 1. Que no cobraries les cerveses a 3 euros. Ho anava a dir, t'ho juro! Ho anava a dir, segueixo amb això. Vale. 2. Que posaries urnes a totes les estacions de tren. També, això ens agrada molt. I 3, i la que més m'agrada, que faries braves bones. Súper de acuerdo, qué lista era. Muy de acuerdo, todo de acuerdo. Els catalans no saben fer brava, això 100%. I la birra és caríssima, només que ara no sóc tan guiri com quan vaig arribar i ara sé anar a llocs on la birra és més barata. Això és que suma punts. Jo crec que podem deixar en 1714 sobre 1714, eres ja supercatalana. Supercatalana. Home, amb aquest català que porto. Vale, la cadena. Passem a la cadena. T'hem explicat el joc de la Sí, cadena. m'ho va explicar l'Àlex el dia que vaig conèixer. I aquí estem una altra vegada. I el coneixem des de fa 3 anys, o sigui, imagina't. Està una mica obsessionadeta amb el tema, Sí, crec que és una cosa que crec que en algun moment li comprarà a 3 Media i fins Correcte. a aquest moment t'està forçant. Doncs un cop més et forcem a... Vale, llavors porteu com el de cada convidat la seva cadena, no porteu com una general. No. Exacte. Vale. Llavors, he de dir com el convidat al que vull arribar i Correcte. la persona que et dono el... Alguien del chiringuito. És que això seria com... O sigui, no seria com tan difícil arribar a... Buah, pues no estem arribant a coses bàsiques. Ja, és veritat, potser no fa falta tirar tan alt. Bueno, tu No, a veure, que sí, tira on vulguis. No, perquè Tira on no vulguis. Home, segons me la Pema, pues el telèfon de... el meu somni és arribar fins a la persona que més estimo al món, que és el Zetangana, Uau. i tinc el telèfon de la meva millor amiga i millor còmica, la Jennifer Bande, Ojo, cuidado. que la Jennifer Bande va treballar en un rodatge amb Zetangana. Vale, de Ojo, locos, cuidado. de locos. Oh, epa! Llavors, de la Jennifer Bande podem arribar a Zetangana. Vale. De Pues ja locos. està, nova cadena iniciada. Nova cadena m'agrada. Ai, m'agrada molt, ojalà arribar. Espero que sí. ¿Podrías fer la vaca que interrumpe? No. No. ¡Ay! El gato de Pipi Estrada, Trapito. ¿Tú te sabes esta historia? ¿Qué? Trapito. Aguante la cámara de grabació. Molt ràpid. Esteu a mi. El Pipi Estrada, quan hi era a Punto Pelota, tenia un gat que es deia Trapito. Llavors, el Trapito es va morir. I al Chiringuito, o sigui, al Punto Pelota, el Pipi Estrada va enviar un vídeo acariciant el Trapito molt No. Hecho trapito. Sisplau que tothom busqui això, perquè és un incunable. Llavors, surt el Pipi Estrada com plorant, acariciant el gat, ja mort al Punto Ai, Pelota. Dios. Quina angoixa. Us recomano a tothom que busqui el Pipi Estrada Trapito, és increïble. Increïble. Qué asco. No, que asco no, era su gato, yo lo entiendo. Imagínate la virtud Sortint muerta. a un programa d'esports a les 3 del matí. Eso lo haces en tu casa si quieres. Ah, no, pero yo ploraría la morra, la Eso. misma y la acariciaría Ni a casa. A ver, explorarla sí, pero... Ay, Y qué la asco, acariciaría morta, tía. Tocar un muerto. Y el día que muera la virtud, hasta el final con ella. Pero es que ya está, al Ay, que final me ya ha da- pasado. Qué asco. Es que no, bueno, da igual, me callo. Ja està, no? Ya acomiadem, Ja acomiadem. està, sí, sí. Anem a acomiadar el programa. Fins aquí, el programa d'avui. Especial Chiringuito de Jugones. Increïble. Moltes gràcies per venir. Gràcies, Àngela. Recordeu que... Perdó, anaves a dir alguna cosa? No! És tu programa ja, da igual. No, però en sèrio, pots venir quan vulguis. A parlar del Sí, sí, Chiringuito, sí. secció de sol del Chiringuito, què ha passat avui? Sí, sí. Com cada dimecres ens trobareu a Spotify, YouTube i 24/7, doncs Instagram, TikTok i fent el burro per aquí. Y a la Ángela en @AngelaAyes con H y con Y. Sí. I a la Torre de Media Pro també. Y un día presentando el chiringuito. Sí, clar. Sí. Ojalá. Eso sería romper el techo, ¿no? El techo Eso de sería... cristal. Pero bueno, ahora pita lo que voy a decir. No soy maricón ni... Pero no me querría follar, o sea que...